Sí, l'equip va fer molt bona feina defensiva, sobretot pues, els quatre darrers vam estar molt atents en el joc aeri seu, que van treure sobretot els darrers minuts en el bàsic per fer més joc directe i la veritat és que molt contents pel partit, per la victòria i per la feina que se va fer. Sí, era importantíssim guanyar, era un partit difícil perquè la dimensió del camp seu és més petit, ells estan acostumats a jugar a dins casa seva i crec que el Mallorca va plantejar un partit molt bo en defensa i en atac també van tenir les nostres ocasions. Sí, sí, no va ser pues, el partit més bo que ha fet el Mallorca, diguem, de toc i de jugar, però la veritat és que guanyar d'aquesta manera pues, també són 3 punts molt importants i és important sempre pues, sumar per la classificació, estar més tranquils. Bueno, ha hagut partits que se mos han escapat que anàvem guanyant que a la millor haguessin pogut ser més punts, no? S'ha donat així i la veritat és que l'equip està content amb 22 punts, però també pensant en els punts que se mos han escapat i aquesta segona volta pues, intentar rectificar aquests errors que hem pogut tenir en aquests partits. Home, ja van aconseguir contra el Real, no? I la veritat és que possible ho és, i hem de pensar que poden aconseguir. Sí que hem d'anar pas a pas, primer fer el primer gol, mantenir la porteria a zero és molt important, perquè un gol ens ho posaria més difícil, però anar pas a pas a porteria a zero i anar marcant 3 gols 1-1. No podem pensar que anem ja en l'eliminatori empatada en 2-2. Bé, per gol és una alegria més, no? Va servir per la victòria també, però en el partit de diumenge amb aquest en el treball dels 11 més els 3 que van sortir, que va ser fantàstic i la veritat molt content per l'equip.